Ahir mateix la consellera Patricia Gómez aquí en el Parlament va dir, contestant una pregunta del Partit Popular, que varen complir tots els criteris de protocol de vacunació. Fins i tot va assegurar que els rumors que se feien damunt de vacunacions d'alts càrrecs polítics i de confiança que eren paraules demagògiques i falsetats. Suposam que avui la consellera sortirà a dir que va dir mentides ahir, perquè jo li tinc que recordar a la senyora Gómez que les mentides tenen les cames molt curtes. Li ha durat menys de 24 hores la mentida que va dir aquí la consellera Gómez. En el darrer Consell Rector de CIMAS, també, la seva directora insular del Consell va informar de totes les persones que havien estat vacunades, però se va oblidar de dir que ella també s'havia vacunat. Per tant, oscurantisme, falta de transparència total i absoluta que dona que pensar que les coses se fan molt malament dins el govern balear. Nosaltres pensam que si des d'un primer moment s'hagués dit aquells seran els protocols de vacunació, s'hagués justificat ben bé per què s'havien de vacunar unes persones o unes altres, no hi hauria tant de problema. Podríem haver discutit la conveniència o no de les prioritats que se posaven damunt la taula, però el que no s'hagués discutit és l'opacitat, la manca de transparència i les mentides contínues que està dient aquell govern. Li va passar en el tema de la sortida de copes a la senyora Armengol en el Hot Bar. Va començar en aquell to. Varen continuar intentant tapar la realitat i contant mentides. I després ha estat tot vera. El mateix que està passant amb aquesta vacunació dels càrrecs polítics. Per això, des del Partit Popular, exigim les dimissions necessàries per a aquesta gent que ha incomplit els protocols de vacunació. I avançam que, igual que crec que ha passat a València, demanarem a l'Oficina Anticorrupció que prengui part en aquell procés i ens miri a veure si efectivament hi ha hagut casos de corrupció a l'hora de vacunar persones que no s'havien de vacunar.